nit, benvinguts a La Mar Salam. I avui és dimecres i tenim un munt de coses per a oferir-vos, així que moltíssimes gràcies per sintonitzar-nos i per estar ahí sopant amb nosaltres en esta nit d'estiu. Avui anem a parlar en primer lloc de coses per a fer a l'estiu, perquè a l'estiu tenim molt de temps lliure i n'hi ha coses que sempre estem ahí aguardant de això ho tinc que fer, això ho tinc que fer. I durant l'hivern no podem, en el dia a dia, però en l'estiu que tenim més temps lliure, segur que sí, i segur que el que anem a proposar-vos vos agrada molt. Anem a parlar de l'Horta Viva. I l'Horta Viva és un projecte que es dedica precisament a això, a descobrir o a redescobrir la nostra horta. I per això tenim ací el seu gerent. Ell és Miguel Minguet. Hola, molt bona nit. Hola, molt bona nit. Molt bona nit. Ho he dit bé, Miguel Minguet. Miquel Minguet. Miquel Minguet. I Horta Viva, un projecte que com sorgís? Bueno, sorgir realment de... No sé, potser s'ha anat gestant durant tota la meva vida, se pot dir inclús, no? Però sí que sorgís en un moment d'impàs laboral, de plantejar-se un poquet el futur. Tinc l'ocasió d'entrar en un programa d'assessorament a autònoms del Consorci Pactem Nord i gràcies a això un poc, com que vaig entrar un poc per veure què se podia fer o un poc quasi de broma i a partir d'ahí te dones compte que sí, que pots fer coses i a l'hora de fer alguna cosa, si eres autònom, tens que fer un projecte que significa molta implicació. Aleshores, és important vincular-ho a algo que t'agrada molt. I en aquest cas, l'horta, per tradició familiar, per lo que jo havia viscut de xicotet, era una cosa que m'apassionava i m'apassiona. Sí, perquè a què te dediques concretament? Bueno, ara és un poc complicat d'explicar. Evidentment, principalment és a dur Horta Viva endavant, a contactar amb clients, a promocionar, a fer les rutes. Jo mateixa faig de guia, encara que també tenim altres persones que fan les rutes guiades. Però també des de 2010 portem un camp perquè vàrem pensar que la millor manera de conèixer l'horta, encara que nosaltres ja érem família de llauradors, era el treballar-la, l'estar en contacte amb altres llauradors i de fet no s'equivocarem, hem après moltíssim i estem contentíssims, però també ens porta moltes hores de treball. Clar, perquè en València sempre estem queixant-nos que ja no ens queda horta i també és de veres que, clar, tu pertenis a una generació que, encara que tingues avantpassat que han cultivat l'horta, però que la teua generació l'ha perdut, no? La majoria ja no es dediquen a això. Sí, clar, la meva generació és una generació que ha tingut la sort de poder accedir a tindre uns estudis, però crec que n'hi ha molta gent que ara, gent de la meva generació, o d'uns anys més o menys, que està redescobrint l'horta, que encara que hagi estudiat s'està donant compte que el camp és una cosa que li agrada i sobretot molt vinculat al tema de l'agricultura ecològica. I cada vegada n'hi ha més gent que ja no potser a nivell professional, però que sí per tindre un trosset de terra ho veu com una meravella i de veres que ho és. Clar, i vosaltres feu rutes en les que ensenyeu totes aquestes coses i conta'm-nos, perquè n'hi ha rutes de tot, le teniu estructurades en 4 i n'hi ha rutes de moltes coses. Estem veient imatges precisament de xufes, de la xufa d'Alboraya, que és una de les rutes, de la xufa a l'orxata, es diu. En què consisteix? Bé, esta és la primera ruta que farem. De fet, partim un poc de la idea de que la xufa i l'orxata és algo molt nostre, és algo que és molt localitzat de la comarca de l'Horta Nord. I el que fem en aquesta ruta és, bàsicament el que estem fent ara, és fer un passeig per l'Horta d'Alboraya, que és el poble més famós per la xufa, encara que els pobles del voltant, Tavernes, Meliana, Almàssera, també se cultiva molt. Fem un passeig, expliquem tota la història, tota la cultura al voltant de la xufa, que la veritat és que dona molt de xoc perquè és molt curiosa, i després visitem un sequer de xufes, que ara és una orxateria que han fet nova enmig de l'horta, que se diu Sequer Lo Blanc, que la veritat és que és un lloc molt xulo i ens permet veure el que és un autèntic sequer de xufes, que és una cosa que normalment la gent no coneix, i després fer una consumició d'orxata en fartons. I el que jo li dic a la gent és que la gent que ve a la ruta siguin experts sobre la xufa i l'orxata. Sí, clar, perquè nosaltres en veure-la sí que som experts tots, però que refresca molt en estiu, però clar, moltes voltes no saps tot el procés de la xufa a arribar a l'orxata. Quin és el perfil de la gent que va a aquestes rutes?
Bueno, és complicat de dir perquè ha vingut gent de tot tipus, no? Depèn un poc del tipus de ruta com planteges, si ho planteges per a particulars, per a gent de la ciutat de València o dels voltants que s'apunta, o ara en estiu que aprofita dur a un convidat o alguna cosa, o si treballes, per exemple, treballem en empreses que se dediquen a fer cursos de castellà a nord-americans, no? Sí, també és un dels clients, no? Els estrangers, o no sé, depèn molt, ja t'he dit, n'hi ha un poc de tot. N'hi ha un altre que és el cor de l'Horta, no? Que també és molt interessant, perquè aneu al mateix cor de l'Horta. Bueno, sí, el cor de l'Horta li hem dit nosaltres a la ruta que passa per l'Horta d'Almàssera. Per a nosaltres aquella zona l'Horta està molt ben conservada. Jo soc de l'Horta Sud, encara que residisc en l'Horta Nord, i bueno, aquesta zona, la veritat, a mi des del moment en què la vas conèixer me va enamorar, no? Perquè l'Horta està molt ben cuidada i dona gust passejar per allí. A més, és una ruta que té molta història, també. Sí, la ruta, bueno, se pot visitar el museu de l'Horta d'Almàssera, que té una part més etnològica i una part més de museu de l'Horta, pròpiament dit, en tota la ferramenta. I sí, bueno, història... I la Via Augusta que passa per allà. Exacte, i la Via Augusta que travessa, que és una meravella, que se pot agarrar així en València, a partir proper del Politècnic, per la Ronda Nord, i que aplega fins a Puçol, tot en carril bici, que està molt bé. I després, l'altre, que és el que comentaves, de l'agricultura ecològica, que tal volta és el que més atrau a la gent més jove. Sí, l'agricultura ecològica, ja t'he dit, és molt interessant el donar a conèixer un poc el que estàs fent. És una ruta que ens agrada especialment perquè és el que estàs fent entre setmana, potser pots després aplicar cada setmana, i ho estàs explicant el teu treball, per què treballes així, quins beneficis té el treballar en ecològic, tant per al llaurador com per al medi ambient, com per al consumidor. I la veritat és que està molt bé. Després tenim una altra versió d'aquesta ruta que la fem visitant a un llaurador ecològic ja molt més expert que nosaltres, a Silvestre Carceller, que porta, no sé, almenys 8 anys treballant, que la fem però per a centres educatius, per a les escoles. I quant de temps dura més o menys una ruta? Normalment jo li dic rutes, però no és una cosa que és de tipus senderisme, de tirar-te 4 o 5 hores, sinó que normalment solen durar 2 o 3 hores. Depèn de la... Sí, i no són molt llargues, és una cosa per a passejar, per anar molt relaxats, si vols fer fotos, i anar parlant, i parant, i explicant. Després tenim una altra, que és la que més m'agrada, la d'Horta i Vi, que a més és tot un luxe, no? El poder fer-se una cata de vins, el provar un dels vins en la mateixa horta i a més en productes agarrats de la mata, no? No eres l'única que és la seva ruta preferida. És una novetat d'aquest estiu i jo crec que ho hem encertat. A la gent que ha vingut li està agradant moltíssim i, bueno, no sé si s'ha vist abans alguna imatge... Sí, les imatges són precioses. ...de la ruta i és una meravella el poder vindre al nostre hort i l'estar allí fent la cata de vins. A més ho fem a la posta de sol i, bueno, la gent que ha vingut li agrada molt, a més ha tingut molt d'èxit perquè sempre s'han plenat i, bueno, anem a continuar fent-la tot l'estiu. Ara la següent és el diumenge 14. El diumenge 14, a més, teniu una pàgina web que la gent pot apuntar-se, no? Sí, tenim hortaviva.net, ahí poden entrar, poden veure totes les rutes que tenim, consultar alguna cosa també d'informació sobre l'horta, contactar amb nosaltres, demanar que es posem en la llista de correu, accés a totes les xarxes socials d'avui en dia, a Facebook, a Twitter, al Flick, a totes aquestes coses. Bueno, la quinta de les rutes és la Marxal del Moro. Sí, la Marxal... En què consisteix? La Marxal del Moro és una de les grans desconegudes, perquè tot el món coneix l'Albufera, i a més jo l'hauria de defendre molt perquè m'he criat més proper d'allí, però a mi la Marxal del Moro m'agrada molt particularment perquè està habilitada per a passejar per dins de manera sostenible, a peu, per uns caminers de fusta, i te permet molt endinsar-te dins de la Marxal, i sobretot depenent de l'època que vagis pots observar les aus, que està molt bé perquè l'estàs relativament prop, perquè n'hi ha unes infraestructures que te permeten que tu puguis veure les aus i que ells no te vegin a tu. I a més fem la ruta amb prismàtics i
però falta que la gent la conega més. D'aquestes rutes que hem estat parlant són rutes per a veure coses, per a descobrir o redescobrir coses, però també teniu per a fer tallers en els que la gent pot participar directament. Sí, fem diversos tallers, sobretot el que més fem és el taller de l'horxata, és el que més èxit té i en totes les edats. Primer el fem més en xiquets i enguany estem fent-lo més en adults, és en un programa de la Diputació que ens porta per diferents poblacions i dona gust fer-lo i ja t'he dit, en gent des de fer-ho en un centre de jubilats a fer-ho en xiquets, tot el món la veritat és que s'ho passa molt bé, és molt didàctic, aprens a més és que és molt pràctic perquè aprens a fer l'horxata després tu en ta casa i a més regalem una bolseta d'enxufes i així la gent aprèn i després es fa l'horxata. I teniu també els jocs tradicionals per a que no es perga també... Sí, nosaltres estem un poquet intentant recuperar coses o mantindre coses que se poden perdre i aquest taller va un poc també en aquesta línia. Hortalisses de l'Hort de València i la predicció meteorològica a través d'internet, que això és molt important també per a l'horta, no? Sempre els llauradors sempre han dit que estàvem mirant sempre al cel, no? Sí, però jo crec que ells continuen encertant més que moltes vegades de lo que mires per internet, no? Perquè sempre ho expliques, no? Perquè ara avui en dia, gràcies a internet, podem veure la predicció, prediccions automàtiques, podem veure els satèl·lits, els radars, els models meteorològics, i pots pegar-li moltes voltes, però al final després pots continuar fallant, això no falla. Però el taller ja t'he dit, i és també sabent un poc manejar-te en internet i fer una predicció per almenys per a 1 hora, 2 hores. Que això té molta importància per a la gent que ho cultiva, que té un hort. Per a l'horta l'oratge és tot. Si t'està una setmana plovent en hivern, t'has que dedicar a fer llavors o fer una altra cosa, no pots estar treballant. La veritat és que és molt interessant aquesta iniciativa, Horta Viva, que esteu recuperant també l'amor per l'horta i per tot el que tenim al voltant de València, que n'hi ha moltes coses per descobrir, no? Per a la gent. La gent es sorprèn molt. Sí, la veritat és que sí. L'última ruta que fem una persona me deia és que estem a 3 parades de metro de la ciutat i pareix que estiga, no sé, en l'altra punta del món, no? I, no sé, per exemple, en Burjassot, que estem treballant per a l'Ajuntament de Burjassot, per a l'Oficina de Sostenibilitat Local d'allí, ve molta gent, fem rutes cada 15 dies els diumenges i està venint molta gent que diu, ostres, si Burjassot mateixa té horta i té una horta que la veritat que està molt bé i que n'hi ha moltes coses que dona per a molt, no? I és una manera que la gent, ara que ve l'estiu també, conega que si no te pots anar de vacances, dius, vaig a aprofitar i conèixer coses, el que deies al principi, conèixer coses que tinc al meu voltant. L'horta és una d'aquestes coses que tenim i que moltes vegades la tenim tan a prop que no se donen compte. Això és el que les proposem, que descobreixen l'horta a través de hortaviva.net, és la pàgina web, allà estan totes les rutes i tot l'assessorament, que és el millor, el poder parlar amb un expert. Moltíssimes gràcies i enhorabona per aquesta iniciativa. A vosaltres. Gràcies. I ara fem una xicoteta pausa i tornem de seguida.